Com es fan? Molt senzill. Vosaltres heu de rostir. Heu de fer un rostit, si és de les 3 carns, millor. Vol dir carn de porc, de viram i una mica de vedell, el que menys. Aleshores, les seves cebes, els seus tomaquets, la seva pastanaga, unes fulles de llaurer, una branqueta de canyella petita, un raig de, si vols tu, de vi ranci cap al forn, oli d'oliva, evidentment, i deixes que vagi rostint a forn lent, tranquil·lament. Tu després tens aquella maquineta que abans a les cases era manual i que ara per 2 rals en pots comprar una d'aquelles que se t'espatlla el segon dia, però ja et serveix pel fet, Que és per fer-la... Exacte, tu ja tens la carn rostida, la talles a trossos, la passes per aquesta maquineta de trinxar carn, allò doncs ho tens en un bol, agafes una mica de l'oli de la cocció i passes també, evidentment, la verdura que has fet servir, i aleshores ho amasses tot i tu ja tens, per dir-ho manera, el farcit del caneló aquí. Si hi poses una mica de foie gras o hi poses un fatxet de pollastre, encara és millor, Les coses com són. Més amorosit. Abans s'hi posava també un cervellet de xai, però vaja, oblida-te'n perquè ja sí que no t'agrada això a tu. L'altre és la beixamel. Com la fem? Molt senzill. Ara. Retingueu només una xifra. 70 grams de mantega, 70 grams de farina per 1 litre de llet. Res més. Per tant, poseu a fondre la mantega, tireu la farina, feu el que se'n diu el roux, és a dir, amb una varilla aneu fogollant d'això, es fondrà, i a partir d'aquí tireu la llet, una mica de nou moscada, una mica de sal, i ja ho teniu a punt. La salsa de tomàquet no us l'explicaré, ja us he dit, aneu al Cotis i compreu un pot que us agradi, que sigui de qualitat, i aleshores el barregeu. En la farsa del caneló és bo tirar-n'hi una miqueta, també, d'aquesta beixamel, encara de comptar. Aleshores, tu t'agafes la teva safata, una mica de mantega al fons, una bona capa de beixamel amb salsa de tomàquet, i poses tots els canelons al damunt, beixamel per sobre, gratinar unes tires de salsa de tomàquet pel damunt i a gratinar al forn i s'ha acabat. I ambiente.